Veig ciutats indefenses contra les quals tothom es veu valent, inhumanes i propenses a que hi visquin interessos i no gent. Veig natura parcel·lada on situa Santa Maria de la Torre. acollint la desbandada de sortir els caps de setmana a fer pipí. I el pitjor és que ho veig tot tan connectat que per desfer-ho cal desfer-ho tot plegat. Vaig veient impotent Ara li toca el sol. museu de l'especulació desperta entre la gent. No rebuig sinó enveja i admiració. Veig notícies incertes que falseixen el que passa al meu